Molt bon dia, benvinguts a Telesafor, benvinguts a un dels dies més grans, sense dubte, de la ciutat de Gandia. Benvinguts al dia en el que el tio de la porra, el nostre emblema, l'emblema de les nostres festes, és el que trau a tots els xiquets i xiquetes dels diferents col·legis i instituts per a dir-los: deixeu d'estudiar perquè estem en festes. Tal dia com avui és el dia més esperat per tots els més menuts i les més menudes de la nostra ciutat, com no podia ser d'una altra forma, perquè jo crec que tant xiquets i xiquetes, tot s'ha de dir, com els adults, se'ns posa la pell de gallina quan sentim eixe tabal, eixa cançó tradicional tan coneguda del tio de la porra, menja pa i samorra. Què ganes tenim de començar a sentir-los, què ganes tenim de començar a sentir el tabal. Avui estarem en este directe dos persones que la veritat és que tenim encara l'ànima de xiquet, tenim l'esperit infantil i tenim moltes ganes de sentir a les diferents bandes del tio de la porra. Estarem molt ben acompanyat per la nostra companya, mai millor dit, i valga la redundància, Sandra Albert, que ella estarà pues, rodejada de tot el públic per a bueno, portar-nos també les reaccions precisament d'ells i d'elles, del públic assistent així a la plaça major de Gandia, el que coneguem tots com a la plaça de l'Ajuntament. Sandra Albert, crec que ja estàs per ahir amb nosaltres. Molt bon dia, com estàs? Molt bon dia, però així tenim ja moltes ganes de començar, ja comença a soplenar-se de bandes del tio de la porra i jo estic molt ben acompanyada. Bon dia, com es digueu? Bea. Com us diuen? Didac. Emma. I teniu moltes ganes? Sí. Tenim moltes ganes perquè així ja podem anar a la fira i mostrar-vos les atraccions. I quines atraccions vos agraden més? El toro ixe que el mereix pa ca davant i pa ca darrere. I tu tens ganes també de la fira? Sí. I què és el primer que faràs esta vespre? Pues ir a la fira a muntar-me a Mr. Beast, a una munt. I n'hi ha alguna atracció que és la que més t'agrada? Sí. El Mr. Beast. I del tio de la porra, ja sabeu la cançó, esteu així pa acompanyar-lo? Jo me la sé. I tu? Más o menos. Bueno, pues a disfrutar, no? Que això ja en breus comença. Es que heu així, no? A primera fila. Gràcies. Doncs, efectivament, com bé diu Sandra, està tot a punt de començar, ja està l'expectació màxima, com no podia ser d'una altra forma, per a que l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, bueno, pues, doni inici ja a esta fira i festes del 2023. Tenim a l'alcalde, tenim els diferents regidors i regidores de l'Ajuntament de Gandia, per així també tenim a una de les bandes, just darrere de nosaltres, tenim els diferents membres que faran eixa figura del tio de la porra. Així pues, està tot pràcticament engestit per a que en qualsevol moment pues comence l'alcalde, doni eixes primeres paraules i comence també com els hem comptat, no? Com és habitual també en aquest inici de la festa, a que l'alcalde de la ciutat impose les diferents bandes als diferents tios de la porra i també done la vara de comandament, la vara de l'alcaldia, al tio de la porra, que serà qui des d'aquest mateix moment done inici. Anem a sentir a l'alcalde de la ciutat, a José Manuel Prieto. Nos, José Manuel Prieto, com a alcalde de Gandia, delegue en cadascun de vosaltres la missió d'anunciar per tota la ciutat que comencen les nostres festes. Aneu
i feu partíceps als gandians i gandianes i als nostres visitants que comença la Fira i Festes de Gandia. Federació de Falles, la banda de la Federació de Falles, també diga les seues paraules i facin l'entrega de la vara de comandament en el que, bueno, ja li dona total llibertat per a manar de la ciutat durant unes hores. El sentim. Pel poder que m'otorga la tradició, prenc la porra i declare que amb totes les bandes recorreré carrers i places imposant la meua llei, que no és altra que obligar a tothom a gaudir de les seues festes patronals. Imposició de la banda, precisament. Ja té la porra, ja té la vara de comandament. Imposició de la banda, abraç. Evidentment, més que carinyós entre el tío de la porra i l'alcalde de la ciutat, i ara sí, des d'este mateix moment, és el tío de la porra qui mana d'esta ciutat. Ara sí, el tío de la porra és qui decideix el que s'ha de fer, i ja, com heu pogut sentir en les paraules del propi tío de la porra, el seu comandament, la seva missió és fer gaudir a tots i totes, a tots i totes, a majors i a menuts, a tota la ciutadania, de les nostres festes patronals. Ara, ahí tenen com celebren. Van a passar, evidentment, els comandaments de les diferents bandes del tío de la porra. Recorden que són 7 bandes, més la banda infantil, les que passaran per esta plaça de l'Ajuntament, tant ara com en la trobada de bandes de la 1, de les 13 hores. Per així passa també el de la banda sènior. Ara és moment de les 4 bandes juvenils, diguem. Ja saps. Són també moments del directe. El que significa això és que a poc, ara cadascuna dels comandaments de les 7 bandes va dirigir-se a la seva banda i en aquest mateix moment començarà un xicotet espectacle, així a la porta de l'Ajuntament, així a la plaça Major de Gandia, per a partir d'ahir anar-se'n als diferents instituts, als diferents col·legis. El soroll dels tabals que tenim així a la plaça Major. Ja han passat, ara sí, les bandes, les diferents bandes, els diferents tios de la porra per ací. Ara és moment que comença l'espectacle dirigit pel el cap de banda, que és Cento Carbó, com tots els anys, també tradicional, i comença, per tant, i sentim, jo crec que el millor que podem fer és sentir a les diferents bandes del tío de la porra fer esta xicoteta exhibició davant de l'Ajuntament i de totes les autoritats de l'Ajuntament de Gandia. Comença! Thank you.
ara estàvem veient a les quatre bandes sènior i a la banda, a les quatre bandes juvenils i a la banda sènior. Ara és moment de que passe per davant i faci també la seva xicoteta exhibició la banda de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Bueno, vegem en els rostres d'esta banda també, bueno, moltes cares conegudes, evidentment, de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia. I també vegem, com no pot ser una altra forma, cares de molta emoció, perquè tots i totes, tots ells i totes elles, tenen molta il·lusió també. Em consta, perquè hem pogut parlar amb algun d'ells anteriorment. Moltes ganes d'estar així i de, bueno, de representar també un dels majors emblemes, podríem dir, de la ciutat de Gandia, com és el Tio de la Porra. Comença l'exhibició també de la banda de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia.
ha finalitzat, pues, doncs, esta exhibició, esta mostra, xicoteta mostra. Després tindrem un tast prou més gran en la trobada de les 13 hores, acabat esta de la banda de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, que ja la seva capitania, per dir-ho, el seu comandament, ja li ha fet senyal de que han de marxar. Recordem, portem 6 bandes visualitzades, fins ara queda la setena, que és la banda... Com els deia, és que quan parlen els tabals, quan parlen les bandes del Tio de la Porra amb el seu so i amb la seva música, nosaltres sense dubte hem de callar perquè els protagonistes són realment ells. Com deia, hem vist 6 bandes fins ara, 4 juvenils, una sènior, la de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, i ara queda la setena, o la setena banda, que està composada per membres de la Federació de Falles de Gandia, i estic segur que quan les veguen, quan comencen a arribar i veguen les cares, els rostres de les persones que composen esta banda de la Federació de Falles de Gandia, sense dubte, estic segur que si són seguidors dels nostres directes i dels nostres programes a Telesafor, amb eixe continuo i constant repàs de tota l'actualitat fallera, doncs segur que coneixeran, si no a tots, a la gran majoria de cares que composen, com dèiem, esta banda de la Federació de Falles de Gandia, evidentment, comandada pel president de la Federació, per Telmo Gadea, i també estan membres de la Federació i la fallera major de Gandia, Marta Lozano, que, per cert, Marta Lozano està com a membre de la banda de la Federació del Tio de la Porra, i Daniela Serralta, la fallera major infantil, també com és tradició, està en esta zona d'autoritats davant de l'Ajuntament de Gandia, així, enfront de la plaça major, molt ben, tant ella com totes les autoritats, molt ben resguardades per el gran Tio de la Porra que tenim a la porta, en el pòrtic de l'Ajuntament de Gandia. Esta és, com dèiem, pues, la setena banda, la banda composada per els membres de la Federació de Falles de Gandia. Una de les bandes, a més, més festives, més representatives, perquè en la imatge de Telmo Gadea, sense dubte, podem trobar, diguem, el comandament major, i és precisament el que hem vist abans, que feia les primeres paraules a la ciutadania. Està precisament Telmo Gadea dient-li a les autoritats que va fer aquesta exhibició i que ara mana ell. Així, pues, ja dona l'inici l'exhibició de la banda de la Federació de Falles de Gandia. Thank you.
Doncs esta és la primera i xicoteta exhibició, diguem, de la banda de la Federació de Falles de Gandia, que en este mateix moment, bueno, ha finalitzat, ja han girat i han fet el comandament per a girar en direcció a on han d'anar i se'n van ja d'esta plaça major en busca de tots els xiquets i xiquetes per a traure-los dels col·legis i dir-los que comença la fira i festa. Que sentim? Doncs d'esta part, este moment de les set bandes de... acabat, ha finalitzat, i ara és moment també, bueno, de que fem aquest xicotet primer balanç amb les autoritats de l'Ajuntament de Gandia. Recordem, molt important recordar, que ara n'hem vist set, però que després, en la trobada de les 13 hores, de la una, seran més bandes, perquè s'afegirà una banda composada per membres de la Fundació Espurna, i una segona banda infantil que també ja va començar la tradició en l'última Fira i Festes, continuarà avui també amb una altra banda d'un altre dels col·legis de la ciutat de Gandia, que en una de les classes durant els últims mesos han estat assajant per a precisament estar avui a la trobada de les 13 hores i fer també partícip als xiquets i xiquetes de la ciutat en eixa banda infantil. Si us sembla, el que podem fer és, com dèiem, anar a buscar alguna de les autoritats. Parlarem, intentarem parlar també amb l'alcalde de la ciutat de Gandia, amb José Manuel Prieto, estava pensant jo en el president de la Federació de Falles, disculpen, amb José Manuel Prieto, per a que ens conte precisament, bueno, este primer xicotet balanç i què passa quan no manes de la ciutat sent alcalde. Molt bon dia, José Manuel Prieto. Què tal, molt bon dia. Bueno, el que estava un poc preguntant, ara mateixa el que manes el tio de la porra, ara mateixa la teva figura queda un poc en segon pla. Sí, ara la responsabilitat i el poder és d'ells. Tenen la missió d'anar escola per escola a tots els centres de treball més grans, a l'Ajuntament, també estaran en l'hospital, i el que han de fer és convidar a la festa, traure a tot el món al carrer i fer que la ciutadania, els gandians i gandianes, participin de la fira. És molt important aquesta festa i aquest inici de festa, a més, molt característica de la nostra ciutat, de la ciutat de Gandia, perquè pràcticament no ho té ningú més. I jo crec que ens passa completament a tots el mateix, dona igual l'edat que tinguem, la pell de gallina al vore arribar a les bandes. Bueno, és un dels dies més emocionants de l'any i des de la perspectiva d'alcalde exactament igual que quan era xicotet. Amb el cuquet, esperant-lo, desitjant que arribi el dia i des de luego jo crec que és molt emocionant això del tio de la porra. Ens arrela amb el que som i jo crec que és un motiu d'orgull plenament de ciutat perquè és un bé de rellevància local, és un personatge molt característic de la nostra ciutat que projectem al món perquè ningú més ensenya o té un personatge com el nostre tio de la porra. T'hem vist, evidentment, manejar la cama al ritme dels tabals, ara al final també de la dolçaina. És que no podem estar quets en una situació com aquesta, clar. Bueno, és un dels dies més importants per a nosaltres. Unes festes són la manera de celebrar, la manera de conviure, però són la projecció del millor dels nostres valors. I jo crec que el millor dels nostres valors s'expressa també en la forma com celebrem. D'esta manera, amb el tio de la porra, crec que expressem el millor que som com a ciutat. I, bueno, sol és per el sentiment d'identitat, del que té a veure això amb el que ha estat la nostra història i amb el que som, perquè ens ha acompanyat des de ben menús, doncs, bueno, jo crec que no podem sentir una altra cosa que una emoció molt, molt desbordada. Ja per a finalitzar, quins 4 dies li esperen a l'alcalde de la ciutat? Frenètics, no hi ha hores suficients. Ha agendat pràcticament tot el dia. Disfrutar de la nit, el que vol dir dormir menys, ja dormirem després de la fira, però compaginar l'agenda institucional, que està plena, amb l'agenda pròpia, veure els amics, estar amb la família. Hi ha molta gent que ve a la nostra ciutat per a estar en fira i, bueno, pues, també és un cap de setmana de retrobades, de veure molta gent que tenies pendent. Bueno, pues moltíssimes gràcies i, com bé dius, a gaudir d'esta Fira i Festes, alcalde. Igualment, a participar. Jo el que puc fer és convidar a participar a tot el món. Moltes gràcies. Gràcies.
parlàvem precisament amb l'alcalde de la ciutat de Gandia, amb José Manuel Prieto, i per així també tenim, com no, a la regidora de Fira i Festes i de Cultura també, Balbina Cendra. Molt bon dia. Bon dia. Com estàs? Se te veu feliç, evidentment. Estic emocionada, estic contenta. Pense que el moment del Tio de la Perra l'he viscut sempre des de l'altra banda, i sempre és això, que t'emociones moltíssim. Clar, des d'ací encara t'emociones més, i més quan dus tant de temps treballant per a que aquest dia isca bé, no sols jo, sinó tot un equip de tècnics i tot un equip d'operaris que està funcionant al 100% per a que puguen gaudir tota la ciutat. Precisament volia preguntar-li també per aquesta banda, no? Per aquesta part de viure des de la responsabilitat de ser la que, junta tot el seu equip, organitza esta Fira i Festes. Aquesta responsabilitat extra m'imagino que per una banda assusta, però per l'altra també emociona. Assusta mentre estàs preparant. Sí que és cert que jo he arribat fa 3 mesos. Aquests 3 mesos han hagut adaptacions, tasques que fer perquè per als veïns i per als visitants la Fira i Festes siga la millor possible, però sí que és cert que n'hi ha tot un equip molt gran darrere de gent que du un any darrere de que la Fira, de que tots els gandians puguin gaudir de la Fira, però sí que és cert que després de tota la tasca de despatx, de conversacions, de telèfon, el dia d'avui és molt gratificant i aquesta responsabilitat es converteix en felicitat. Mai podré oblidar la Fira i Festes del 2023 i el dia del Tio de la Porra, evidentment. Així m'imagino que la Balbina sembra xiqueta, no?, al sentir a les bandes. Sí, jo m'emocione, em poso a aplaudir, em bote tots els protocols i comence a ballar, és que no puc evitar-ho. I sí que és cert que això el recorda, pues, això, aquesta infantesa, aquests moments en què van a traure de l'escola, aquests moments en què el Tio de la Porra el diu que ja ve eixa gran festa en la que vas a passejar amb ton pare i ta mare, a pegar la volteta, a comprar les paraetes i a gaudir de tot. Bé, doncs, Balbina Cendra, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a tu, gràcies. Perfecte, doncs parlàvem amb la regidora de Cultura també i de la Fira i Festes de la nostra ciutat. Volem parlar també amb els membres de l'autoritat de l'Ajuntament de Gandia, com és el cas d'Alicia Izquierdo, primera tinent d'alcalde de la ciutat. Molt bon dia. Bon dia, quin comboi, eh? La veritat és que és precisament el que anava a comentar, perquè esta festa precisament el que té és això, no? Molt de comboi i de germanor entre tots i totes. La veritat és que jo crec que és que sentir els tambors i, bueno, almenys és que hem nascut, hem viscut a Gandia i hem anat a l'escola, tenim aquest record de la infantesa, dels nervis que anaves. Bueno, la meva filla este matí a les 6 del matí ja la tenia en el llit i diguem-me, alcem-vos que ve el Tio de la Porra. Crec que a les 7 i mitja se li pot el barret ja anar per dins de casa. És aquest record de sentir els tambors, sabies que arribaven al col·le i sabies que començava la fira. És a dir, i és molt, molt, molt bonic. Després saps que, bueno, venen les bandes de la Setmana Santa, de les Falles, la Sènior... I estava veient amigues meues ahir supercontentes perquè els havia tocat en el sorteig tocar a la banda Sènior. Jo crec que sí, és una cosa molt bonica. De vegades, quan ho comptes fora, la gent ho veu i és bonic, però jo crec que mai acabem d'entendre, pues, no sé, un poc eixe cuquet, no? Estàvem així tots com nerviosos, de dir, ara sentirem els tambors, i bueno, els tambors són fira, el Tio de la Porra és la festa, clar. Efectivament, jo crec que has donat la clau en una de les situacions de les de quan contem què és el Tio de la Porra, la gent de fora de la ciutat, pot entendre-ho més o menys, però fins a que no ve a Gandia i viu un dia com este, no sap realment què és el Tio de la Porra i què és tan nostre. Bueno, jo com a regidora de patrimoni sempre explico que la qüestió del patrimoni immaterial, que és això, el patrimoni cultural, moltes vegades no és allò tangible, és la part emocional que porta. No sols així a Gandia amb el tema del Tio de la Porra, però, per exemple, en moltes altres festes de molts pobles. La gent de vegades vol explicar el que significa per a ells una acció, un plat, un menjar, una cançó, una obra de teatre, és a dir, com pot passar, i la gent de vegades no entén la profunditat que té. Això és la gràcia del patrimoni immaterial. I per això l'hem de cuidar moltíssim, molt, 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 i l'hem de fer tots els anys, perquè no caiga en l'oblit, i s'ha de passar a generacions en generacions. I, bueno, tenim la plaça allà, us sentim els xiquets ahí de fons. Jo crec que això és el més bonic, que no es perda la tradició i que continuem. Jo crec que aquesta és la més fàcil de totes perquè no es perga, perquè els xiquets, bueno, estan, i es demostra, no?, que any rere any estan ahí. Pues, Alicia Izquierdo, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i a gaudir de la festa. A Telesafor sempre, per estar en directe, retransmitint sempre totes les festes de Gandia. Anirem, veguem-nos, bueno, si vegem en els carrers, que és una fira de carrer, i s'anirem trobant. I en les atraccions. Efectivament, també. Moltes gràcies. Adéu, bon dia. Bueno, parlàvem amb Alicia Izquierdo, també primera tinent d'alcalde de la ciutat de Gandia, regidora de patrimoni, com bé ja diu, perquè precisament això també és patrimoni, patrimoni immaterial, més que necessari també per a aquesta situació. Si us sembla, el que puc fer també és parar amb un dels... No, precisament estava cridant amb un dels coportaveus també de l'Ajuntament de Gandia, en aquest cas coportaveu del Partit Popular, regidor de l'Ajuntament, David Ronda. Molt bon dia. Molt bon dia a tots.
Tu que eres dels més joves, dels regidors més joves, jo crec, de l'Ajuntament, el més jove, no? El més jove. Efectivament, el més jove. No sé si vius d'una forma especial un dia com este. Jo crec que tots els gandians seguim vivint el tio de la porra com xiquets, no? Esperant que siguin les 9 del matí pa veure-los, l'espectacle que fan, i com no, encara seguís seguint aquest xiquet que diu: estic en l'escola i ja puc sentir els tambors que estan arribant, i ja es comença aquest nervi i aquesta il·lusió que tens de ganes de veure el tio de la porra. Jo crec que és una festa, ho parlava també amb altres regidors, és una festa de germanor. Dona igual en aquesta festa, i sobretot en aquest moment, el color polític, perquè el que hem vist precisament és això, la germanor de tots i totes en aquest inici de la festa. Sí, al final som companys, som amics, són 4 anys de legislatura i és lògic que al final deixem a un costat aquesta ideologia i aquests colors. Ens saludem, perfectament ens podem anar a fer un cafè i segur que vivim el que és la festa en la mateixa il·lusió i ganes. No ens peguem abraços perquè no és el moment, però ens puc assegurar que darrere d'aquestes parets i fora ens saludem i ens donem la mà i l'abraç. Com van a ser aquests 4 dies per a David Ronda? Pues de festa, perquè demà me case, doncs segur que és tota una festa, així que no pararem. Serà un fin de setmana intens i el dilluns encara més en la festivitat del nostre patró. Bueno, doncs David Ronda, enhorabona pel matrimoni de demà, per aquesta boda, espero que isca tot molt bé i també que isca esta fira de festes. Gràcies. S'agraeix. Moltes gràcies. Bueno, i si els sembla ja, finalitzem amb l'últim dels membres també d'esta corporació municipal, amb José Manuel Millet, ell és el representant del partit de Vox en l'Ajuntament de Gandia. Molt bon dia. Què tal? Bon dia. Bueno, volíem també que es quedem, evidentment, tots els partits representats. Com viu, José Manuel Millet, esta primera festa com a regidor de l'Ajuntament? Bueno, pues disfrutant de la festa, com no podia ser d'una altra manera, perquè en definitiva és un dia gran per a Gandia. Mos visita molta gent, totes les atraccions segurament estaran a rebentar i bueno, pues molt content, no? Imagina que són 4 dies també per a mostrar la ciutat molt més enllà de les nostres fronteres, amb una programació festiva, cultural i d'oci, bueno, que s'ha preparat al detall. Sí, bueno, la veritat és que la programació és molt completa, n'hi ha atraccions per a tot tipus de gent, no? I segurament tot el que vinga trobarà algo d'interès, no? Per la meva part, pues, nosaltres pensem anar a la fira a pujar alguna atracció, el concert de Fangoria, en fi, hi ha moltes coses. Perfecte, pues moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies. José Manuel Millet, també representant de Vox, regidor de Vox en l'Ajuntament de Gandia. Doncs bé, així ja està la plaça completament buida. Per què? Perquè les bandes d'estiu de la porra se n'han anat fins als diferents col·legis, però no sols col·legis, també centres de salut, hospitals, precisament tots els llocs on n'hi ha persones que han de viure també la festa i que en molts moments, bueno, no poden eixir d'ella. I precisament amb la imatge, en aquest cas, del grup popular, del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, i precisament també amb eixe tio de la porta tan representatiu, nosaltres ens despedim recordant-los que a les 13, abans de les 13 hores, 12:45, tornem a esta mateixa plaça per aportar-los eixa trobada de bandes espectacular. Mira, de pensar-ho, se me passa la pell de gallina, eixa trobada de bandes de les 7 que hem vist ara, més 2 extra, recordem, la Fundació Espurna i la banda infantil, per a mostrar així també en la plaça major tot el que ocorre en esta fira i festes. Espero que gaudisquen d'aquestes hores que ens separen fins a la nostra retrobada i ens vegem en un ratet. Fins ara, una fortíssima abraçada. McDonald's en Gandía, frente Carrefour, te ofrece su local climatizado y su nueva terraza con zona para juegos, donde disfrutar de un buen almuerzo, comida, merienda o cena. Aprovecha y utiliza nuestros puestos de recarga eléctrica para tu coche. También Macauto a tu disposición. Pero si lo que quieres es disfrutar de unas vistas al mar con tu comida favorita, ven a McDonald's Gandía Playa, local con terraza para llevar y a domicilio.